El meu nom és Astrid van Ginkel, jo treballo a Fitomont. He col·laborat amb aquest llibre de les flors silvestres comestibles del François Coupland, on hi ha una petita introducció de les flors, d'una mica de botànica. Ja s'entra dintre de cada fitxa, on te la identifica, la descriu, hi ha una bona foto, un bon dibuix. Sempre en cada fitxa hi ha una recepta. I després, al final de tot, hi ha una taula de flors tòxiques i plantes tòxiques que et classifiquen pel color, la flor i quin nom és i on la podries trobar. I després, al final de tot, també hi ha una part de consells de com collir les flors, on collir-les, en quin és el moment adequat, etc. I una mica de calendari. I al final de tot hi ha el quadern de camp, que és molt xulo perquè així ens pots anar apuntant tots els detalls de cada una de les teves plantes que has collit, quan les has collit, d'on te l'has collit, que l'any que ve has d'arribar abans perquè la flor ja estava massa pansida. Així que és una guia i un quadern de camp molt bonic i molt manejable.